per transmetre el que som i el que sabem fer. Som un mes de l'equip de treball. Aquell poema llarg, històric, que més una mica dirigia una balada en diferents cants a la memòria de Joan Baptista Pesset. Cela, un couple qui se tient par la main, les yeux dans les yeux, et tout avec son petit nom, toujours minuscule, comme se paraissait son nom, comme le fait maintenant le français. Serem el vent Cádiz, fet d'espurnes en la nit, del foc d'ofega, els desenganys xifrats, i les veus insegures. Les veus insegures i gelades, jo em perds com les borres. Trencarem el gel sobre l'aigua de cristall, farem poesia i encerem l'ànima al mirar. Trencarem